Lleida Televisió, estem de celebració. Enguany bufem 25 espelmes recordant tot el que ha estat la trajectòria d'aquesta casa, però també amb una mirada posada al futur. Tot va començar el 10 de maig del 2001, amb un programa de més de 4 hores en directe. Hi van participar nombroses personalitats de la demarcació de Lleida i també van poder veure en directe i per primera vegada el pregó de la Festa Major de Maig. I durant aquest quart de segle, que és el que hem pogut explicar, doncs totes les notícies més importants que han passat aquí a les nostres terres, com per exemple l'ascens del Caprabo Lleida l'any 2001, de fet coincidint amb el dia de la inauguració, o l'arribada de l'AVE a Lleida l'any 2003. També hem pogut viure en directe les festes culturals, la cultura popular des de la Plana fins a les falles del Pirineu. Bé, tot això el que farem és recordar-ho a través d'uns vídeos commemoratius que podrem veure en continuïtat durant aquest any a Lleida Televisió i també a les xarxes, però també parlarem de futur l'any vinent, a finals d'any, amb un congrés que organitzarem entre les televisions locals. Quins són els nostres reptes? Doncs pensar en present, però sobretot pensar en futur, treballar les xarxes socials i presentar el nou web, que de fet estarà llest a partir del setembre, de la temporada que ve.